Bona vesprada. Jo presentaré a Gabriel García Frasquet i començaré amb una confessió i també una crítica. Una confessió, primer la confessió. Quan Emili em va proposar fer la presentació de Gabriel, per a mi és un honor, la primera cosa que vaig fer va ser anar al Google i posar Gabriel García Frasquet. I ara la crítica, és a dir, García Frasquet no apareix en la Viquipèdia. Això em pareix una cosa realment inadmissible i em fa dubtar de que tot estigui en la Viquipèdia. Per als que som de la Safor i també per a molts de vostès que són de fora, el ponent que parlarà a continuació no necessita presentació perquè és allò que podríem anomenar un savi, ha cultivat moltes àrees del saber, una amplitud de coneixements molt gran, però també podria ser un home not per al seu treball i sempre actiu en favor de la societat i de la comarca i del territori. Professor, investigador, dinamitzador, incansable i inquiet, ha afirmat que el seu orgull major ha sigut ser 18 anys director del CSIC Alfons el Vell. Clar, ara que jo soc el seu successor, confesso que quan ho he sentit se m'ha fet un nuc a la gola, perquè la responsabilitat de tindre l'amor que ha tingut Gabriel per la institució és molt gran. Dintre del CSIC, l'empeny de Gabriel ha estat impressionant. Els diré com a exemple que ha sigut editor de més de 200 llibres dins de la institució i per qui no sàpiga el que significa això, els diré que ser editor amb la cura que ho ha fet el ponent García Frasquet és el major gest de generositat possible envers la societat, quan l'autor és al final qui s'endú el protagonisme. És un treball discret, silenciós i ocult. Però Gabriel García Frasquet també ha tingut temps i energies per a fer recerca de collita pròpia. Les seues línies d'atenció han estat diversissíssimes, ha cultivat biografies, tradicions, especialment la pilota valenciana, la música tradicional, la història de l'educació, la premsa, la llengua, la literatura, la sociolingüística, però també l'anàlisi territorial i la toponímia. Avui ens presentarà la ponència Gandia, València la Xica, Pixavins i Delicades, de la que jo sé alguna cosa i que per això estic segur que els encisarà. En la Viquipèdia hem de fer alguna cosa, perquè això no pot ser, és evident, no? O convèncer-nos que no tot està a la Viquipèdia. Però ara faríem referència a l'Antic Testament, una frase afortunada que ens diu que callen les persones i que parlen els savis, i els deixa en Gabriel García Frasquet. Quin va? Este? Les dos. Va bé? Sí. Bé, moltes gràcies. No em disculparé en ell perquè ja és massa tard i és hora de dinar i s'ha fet tan tard que estic patint jo també per vostès i per mi també. En fi, jo procuraré no passar-me'n del temps que tenia previst, que són 3/4 d'hora. En 3/4 d'hora anem a dinar. Bé, la ponència que volia fer avui es titula Gandia, València la Xica, Pixavins i Delicades. El cronista Gaspar Escolano, en la dècada primera de la història de València, editada l'any 1611, afirma que Gandia és una pequeña València. Aquella identificació laudatòria entre la vila ducal i el cap i casal del regne traspassà els segles, es revifà durant un període de 50 anys a cavall entre el segle XIX i XX i fou tan unànimement acceptada que es convertí en una antonomàsia de Gandia. Intentarem explicar-ne les causes i les conseqüències sobre l'autopercepció de seus pobladors, en els quals despertà un accentuat mimetisme amb València en diversos àmbits de la vida social i un afany d'emulació que amerà qualsevol iniciativa i acabà afaiçonant l'esperit de la ciutat. Entre 1878 i 1880 aparegueren els 3 volums de la reedició de l'obra d'Escolano, ampliada i continuada fins al segle XIX per Juan Bautista Perales. L'obra fou considerada un esdeveniment per la premsa que la qualificava d'imprescindible per a qualsevol persona culta amant de les glòries de València. Era un moment en què des de l'Ajuntament l'Ajuntament de Gandia posaven les bases del futur desenvolupament urbanístic de la ciutat. L'alcalde, a col de picola, començava simbòlicament l'enderrocament de les muralles. S'executava el pla d'Eixample i arribava el ferrocarril a vapor.
Poc després s'obtenia la concessió per a la construcció del port i del tren complementari al coll, on havia de dur el carbó per a les fàbriques. Tots dos projectes culminaren a principi dels 90. Gandia s'obria amb puixança a la modernitat. És l'època en què comença a difondre's la vella metàfora toponímica de la petita València, ara posada d'actualitat amb lèxic de la reedició susdita. L'any 1889, Teodor Llorente, en la seva obra València, en parlar de Gandia, constatava que amb l'Eixample la població havia augmentat, s'havien obert carrers amplis i rectes, entre els quals destacava el preciós passeig de les Germanies, a més de les millores substancials en les comunicacions que suposaven el tren y el port. Y dia, con estos nuevos elementos ha crecido la vida y la animación en la que, repitiendo la frase de Escolano, llaman sus habitantes una pequeña Valencia. Un exemple que corrobora l'assumpció de bon grat d'aquesta denominació l'ofereix precisament el magistrat Eduard Gómez de Mazparrota, amic de Llorente en els seus anys d'estudi a València. L'any 1893, el gandià contesta a un altre amic comú que eixia temporalment d'una llarga malaltia, Miquel Amat Maestre, el qual li demanava, per a retre un homenatge al desaparegut Vicent Venceslau Querol, que recordara per escrit els anys en què tots tres pertanyeren a la societat literària La Estrella. En un capítol del text, Gómez de Mazparrota rememora la infantesa. Els tres havien nascut quan la fratricida guerra carlina estava en l'apogeu. Vosotros dos en la hermosa Valencia, yo en la no menos bella Gandia, Valencia la pequeña. L'expressió anà popularitzant-se. Si Llorente constatava que l'empraven els seus veïns, Joaquim Martí Gadea la difonia entre els valencians en general. En el seu cèlebre tipus Modismes i coses rares i curioses de la terra del G, publicat l'any 1906, fa referència a la popularitat de València la Xica. Pocs hi haurà en el nostre regne que no sàpien que aquesta població és la ciutat de Gandia, la qual en moltes coses li sembla la capital, i la justificava per les millores urbanístiques i també els servicis, i s'entretenia especialment a destacar alguns aspectes relacionats amb la religiositat. Tota aquesta enumeració es condensava en uns versets. València la Xica diuen a la ciutat de Gandia, perquè s'assemblen les dos com a sa mare a la filla, i refermava l'asseveració, o com un ou a un altre, encara que siga de dos rovells. El sobrenom inventat per Escolano enorgullia la ciutat i li servia com un esperó de progrés en la seva aspiració d'assemblar-se a la capital. Dins l'àmbit de l'expressió artística, l'any 1879, any en què es restauren els Jocs Florals de València, també se'n convocaren a Gandia, i fins i tot al si de la institució organitzadora, la Societat de l'Estímulo Científico, es crea una secció sucursal de l'Ho Ratpenat, tot i que d'escassa presència després de les bones intencions inicials, motiu pel qual no tingueren continuïtat. I quan es reprengueren l'any 1922, organitzats per la Societat Conca de la Zafor, una altra denominació de les dècades, ja hi havia un premi amb el lema Gandia, València la Xiqueta, que guanyà el destacat autor, mestre en gai saber, Josep Maria Juan García. També en l'aspecte musical, Gandia es mostrava seguidora atenta de la capital. Per exemple, poques setmanes després de l'estrena de l'himne de l'exposició regional, que tingué lloc a València al maig de 1909, ja s'interpretava Gandia en una funció de la Unió Catòlica Gandiense. Pel que fa a les manifestacions religioses, el maig de 1882, l'Ajuntament, presidit per Josep Rausell, acorda per unanimitat aclamar i declarar patrona de Gandia la Mare de Déu dels Desemparats, que fins aleshores havia tingut un culte irrellevant. La identificació amb la capital era tàcita, però al llarg dels anys s'ha explicitat diversament cada vegada que se celebrava la festivitat. L'any 1913 la revista de Gandia exhortava el veïnat, ya que nuestra ciudad se apellida la Valencia Chica, que imite y emule el entusiasta amor que su hermana mayor, la Valencia Grande, profesa a la Madre de Dios. I l'any 1926, Josep Maria Capcir, director d'aquest veterà semanari catòlic, revelava el clau. Ja saben que a Gandia li diuen València la Xiqueta i que els gandians acceptem gustosos tan agradosa qualificació.
Puix a provar que esta València, xiqueta per l'extensió, però gran per son idealisme, no va darrere de València la major en amar, dende lo més fondo de l'ànima, a la mare dels desemparats. Fills de Gandia, o som o no som. I l'any 1928, Eduardo Grostan convidava a manifestar la devoció entusiasta per la patrona comuna, que siente especial predilección por sus Valencias, grande y pequeña. Al juliol del mateix any es produïa la sanció canònica del Vaticà que confirmava el patronatge. Andrés Martí Sanz, capellà i arxiver municipal, es congratulava que s'hi renovara el vincle fraternal entre València i Gandia, perquè totes dues estaven protegides per la mateixa mare, que les emparava sota el seu ampli mantell. Després d'adoptar una festa religiosa transmesa des del cap i casal, ara en calia una de laica, i les Falles era la més popular. La primera de què tenim notícia a Gandia és de 1876. Posteriorment s'implantaren alguns anys esparsos fins a arribar a l'any 1928 en què adquireixen regularitat. En un article titulat Geografia de les Falles que aparegué publicat l'any 1967 en Foc i Flama, revista fallera anual de Gandia, i després recopilat en el llibre Combustible per a Falles, Joan Fuster afirmava que només arribaven a plantar-se falles en els llocs lligats a la capital per relacions sòlides i assídues. Però davant la qüestió de si ho feien per influència mimètica o si bé, tenint en compte l'escassa irradiació civil de València, la seva difusió seria més aviat una mostra d'autonomia dels pobles per dissenyar un calendari festiu independent, s'inclinava per la segona opció. No cal dir que en el cas de Gandia s'equivocava. Ho podem comprovar en la salutació de la comissió en el llibret Nostra Falla, l'única que es plantà l'any 1928. Ànimo, pues, i a fer entre tots una festa més, que siga orgull de Gandia i admiració de tota la província per a que diguen amb més raó encara València la xica a esta perla valenciana. L'any següent, l'advocat Francesc Lorente, secretari de la comissió de la Falla guanyadora del primer premi, en els versos que encapçalaven el llibret, es felicitava que Gandia, amb les Falles, demostrara que mereixia el sobrenom amb què era coneguda. És com si volguera dir, com ma mare seré jo. És, per tant, ben natural que la xiqueta València, obrant, pues, en conseqüència, imite la capital. I la mateixa opinió es manté l'any següent en els setmanaris locals, tant de la dreta catòlica, revista de Gandia, com de republicans, el Momento. El nom de València la Xica també va servir per autoexigir-se en la millora de les infraestructures de la ciutat. Era un mèrit que calia conquistar i la distància entre el desig i la realitat de vegades resultava massa evident. Però el problema s'ha arrossegat durant molt de temps. A l'inici de 1929, el primer tinent d'alcalde, Ignacio Martínez, insistia que per ostentar el títol de València la Xica calia cobrir les exigències d'higiene i de cultura. I l'any següent, el setmanari El Momento hi insistia. Els gandians s'infatuaven amb aquella denominació, però calien fets, no paraules, per tal d'acostar-s'hi, i posava l'exemple de l'insuficient enllumenat públic. En la mateixa línia de crítica constructiva estava una revista teatral que estrenà l'autor local Ligorio Ferrer Ligoriet el setembre de 1928 al Teatre Serrano de la ciutat. València la Xica o les apariències enganyen. El mes següent ja s'edità en la col·lecció Teatre Valencià, que tenia subscriptors per tota la geografia valenciana. L'obreta desenvolupa amb humor dos motius predominants: l'apressat canvi de costums que viu l'època i les reformes urbanes que requereix la ciutat per a seguir avançant i fer honor al seu sobrenom toponímic. El títol era el millor indicatiu. La metàfora per aposició d'Escolano ara havia perdut l'element real, perquè amb l'imaginat tot el món s'entenia. En la presentació de l'esdeveniment teatral, el setmanari socialista El Popular utilitzava una altra figura retòrica, la personificació. Era tal l'anhel de Gandia d'igualar-se a sa mare que València la ve i la admira y por ello tal vez repite con tanta freqüència, la meua xica. I aquell consens era tan general que els forasters no gosaven qüestionar-lo. El mes següent visitaren la ciutat dos periodistes, Eusebio Sixto i Mendoza Bello, que recorrien Espanya i anaven enviant cròniques a l'Heraldo de Madrid i a l'Imparcial. Com a record del seu pas, col·laboraren en el setmanari literari Bairén. El primer amb un sonet que començava amb la invocació de rigor, «Oh, València la Xica»,
i el segon s'inventà un rellat llegendari. Un ogre monstruós havia de dur al seu rei una porció del millor lloc del món. Escollí València i n'arrencà un tros. Fugint, perseguit, li caigué pel camí i aquella part la batejaren Gandia. Per això ostentava la doble denominació. I com el sobrenom estava tan escampat, la revista de l'espectacle El Criticón, en juny de 1930, que s'editava a València, dedicà un número extraordinari a València la Xica, Gandia, amb la participació d'autors locals. La unanimitat sobre el tema començà a clivellar-se en una xerrada poètica de les que Estanislau Alberola, l'autor de Quatretonda, solia realitzar acompanyat del poeta d'Oliva Salvador Soler Soler. L'acte tingué lloc a Foment, centre de la burgesia local. En la salutació rimada amb què començà el recital, de forma sorprenent, vulnerava els esquemes preestablerts. Permitix que es comence parlant-los en valencià en algo que vaig a dir-los referent a esta ciutat, que no és València la Xica, com diuen en totes parts, que no és València la Xica, perquè és Gandia la gran. I continuava justificant l'asserció de la següent manera: els monuments, monestirs i palaus, els homes il·lustres, els prínceps de l'Església, seguia amb el port, l'horta, el clima, i amb ànim de captar la benevolència de l'auditori, afegia alguns elogis llagoters sobre la cultura de seus habitants, la bellesa de les seues xiques i l'honradesa de seus polítics, un gènere que escasseja i que sí Gandia hi ha. Les seues paraules tingueren ressò i trencava la inèrcia subalterna i convidava la ciutat a aprofitar el seu potencial per a ser l'autèntica protagonista del seu futur. Alguns en prengueren bona nota i repensaren el concepte. Per exemple, republicans del Momento en donar suport a la recent creada EAJ23 Radio Gandia, que tan alto pone el nombre de nuestra querida Gandia la Grande. Era una referència simple, però realment insòlita fins aleshores. L'expressió anà caent en desús, o fins i tot adquirint un abast diferent. Vicent Badia Marín, en una de les seves col·laboracions en la revista Valencia Atracción de l'any 1947, es referia a la conca del Azafor com el corn de l'abundància, o València en pequeño. Aclaria l'asseveració pel fet que la comarca era molt pareguda a l'Horta de València. Ben segur que, entre altres semblances del moment, la cornucòpia devia estar més aviat buida perquè eren anys de fam i d'estraper-lo. Però, efectivament, totes dues tenien una ciutat amb un emplaçament geogràfic privilegiat, envoltada d'una xarxa de poblacions camperoles esparses en un hort feraç, amb les quals establien una relació d'interdependència, però des d'una superioritat dels nuclis urbans en les relacions comercials, infraestructures, serveis i projecció intel·lectual. D'antic, per als habitants de la ciutat, els llauradors eren bròfics i mancats de polidesa en els seus usos i costums. Aquests, en canvi, els consideraven massa presumits i refinats. Era un contrast que es manifestava verbalment amb malnominacions generals oposades de pixavins i llaurons que s'adreçaven mútuament en un to despectiu. L'antítesi es va manifestar en nombrosos col·loquis i sainets que des de mitjan segle XVIII actuaren com a notaris de la realitat referits a València i la seva horta. No sabem en quin moment el terme pixaví començà a aplicar-se també als gandians, però al llarg del segle XIX anà assentant-se la denominació. En el sainet inèdit manuscrit de Gaietà Salelles Cardona, Els sospirs d'un llaurador, escrit l'any 1864, es planteja un dels temes més repregats del teatre valencià de l'època, el dels amors contrariats. L'acció es desenvolupa en una alqueria entre el poble de Daimús i el Grau de Gandia. S'hi presenten uns torcedors de seda de Gandia per a fer-se una paella el dia de Santana i la filla de l'amo, Pepeta, coqueteja amb ells davant la desesperació del seu promès, el camperol Toni. Els oficials de Gandia que visten gorreta i jaca en compte dels rurals saragüells són qualificats per Toni de pintureros, lechuguinos i currutacos per l'aspecte i per gans vanitosos i burlons per les accions, en oposició a la senzillesa i la franquesa dels llauradors. Sentint-se humiliat, anuncia exasperat que vol matar aquella colla de pixavins de Gandia. Els torcedors de seda pertanyen a la menestralia, no a famílies adinerades, i arriben a l'alqueria amb un burro i una guitarra. Per tant, el sobrenom amb què els anomenava incloïa tots els habitants de la ciutat. En la lamentació de Toni també al·ludeix al desdeny que percep quan va a la ciutat a parlar amb algun ric.
El fa quedar-se a la porta o està ocupat el senyor. I en això ve un lechuguino que quizás siga un tunante i al vorel passe adelante. Ai, sospirs d'en llaurador. S'introdueix un matís sociolingüístic interessant, com si la ciutat o els seus personatges rellevants s'afermaren enfront del seu hinterland rural també per una castellanització que a Gandia tenia unes llargues arrels, afavorida per l'aristocràcia i per la influència dels jesuïtes des de la seva universitat. De fet, una de les primeres partides de baptisme en castellà, el 21 de desembre de 1551, és tot just la del primer net de Francesc de Borja, fill dels ducs Carles de Borja i Magdalena de Centelles. I d'altra banda, en la mateixa llengua exclusivament estan escrits textos que ens han pervingut de les justes poètiques que se celebraren l'any 1671 en una ocasió tan especial com la canonització de Sant Francesc. Ara bé, quan Gaietà Salelles escriu la seva peça teatral, el seu ús devia limitar-se a les elits benestants. El canvi de llengua com a símbol de classe s'intensificà durant la Restauració. L'alcalde Josep Rausell castigava els seus fills si parlaven en valencià i es feia el sord quan l'oïa. Era el patró a reproduir. A principi del segle XX, la transmissió intergeneracional de la llengua pròpia minva progressivament entre les famílies acomodades, de tal manera que els seus fills sovint aprenien el valencià sentint parlar a les fadrines o criades. I el mateix procés d'ocultació de la llengua pròpia era habitual en els actes públics i entre els membres dels professors liberals. El castellà es proporcionava una certa pàtina de categoria social. Era l'idioma del poder i de l'educació, si exceptuem les mares ursulines expatriades de França, que obriren un col·legi per a xiquetes on es parlava el francès. Per tant, la dissemblança amb els pobles s'aprofundia així mateix per raons de llengua. Però, a més, els que hi parlaven habitualment el valencià també presentaven la característica d'ensordir les consonants sonores. Gandia era un illot apitxat, encerclat per pobles de perfecta fonètica valenciana. Era un fenomen antic, probablement produït per l'abundant contacte amb el castellà. Gregori Mayans ja es planyia l'any 1750 d'aquesta corrupció prosòdica, referida a l'ensordiment del so palatal africat sonor que compartien València i Gandia. A principi del segle XX, Antoni Maria Alcover, en les seues excursions dialectològiques, passà per Gandia i constatà que també ensordien el so alveolar fricatiu sonor. En canvi, no solien caure en el betacisme. Es tractava d'una variant lingüística geogràfica molt encomanadissa. L'erudit del TEA Francesc Martínez i Martínez ho corrobora pel que fa a la comarca veïna de la Marina. Quan es trobessin en algun fill del poble que a l'estar fora algun temps torna parlant en l'atxivat, el que ocorreix a pocs, no és cosa el que se li riuen i les burles que li gasten. Tampoc s'hi lliuraven els forasters que parlaven a l'estil de València, on, com deia simplificadament, s'usava la llengua valenciana pronunciada en castellà, cosa que, en la seva opinió, convertia la més dolça parla en vulgar i antiharmònica. Era una situació que podia traslladar-se perfectament a la Safor, però entre els seus pobles i la seva capital, on l'apitxat no tenia un caràcter individual, sinó col·lectiu. D'altra banda, la burgesia local es plaïa exhibint el seu poder i les seues formes de vida. A l'inici del passeig de les Germanies, Luis Valier Lapeire, marquès de González de Quirós, construí la seva suntuosa Casa Palau, on estem. Els seus avantpassats formaven part de les famílies de comerciants francesos que s'instal·laren a la ciutat a final del segle XVIII, s'enriquiren, concertaren casaments endogàmics, es convertiren en grans terratinents i, en el cas dels Valier, aconseguiren un títol de noblesa i poder polític. Aquest grup degué introduir en la vida gandiana un refinament que serví d'espill als que tenien la pretensió d'ascendir en l'escala social. Per exemple, les famílies acabalades tenien copades les llotges del Teatre Serrano, on les dames es llevaven els abrics parsimoniosament i els cavallers saludaven amb reverencial elegància amb una inclinació de cap. I els seus fills sabien ballar amb exactitud i bon estil el rigodó, per a no desentonar en les festes i els balls de societat. Tot plegat, usos, costums i cerimonials havien de contemplar-se des dels pobles del costat com pretensiosos i coents, motiu pel qual els esqueia l'apel·latiu de pixavins. El professor Josep Camarena, en un article publicat en el setmanari local Ciutat l'any 1970, potser per no ferir susceptibilitats,
atribuïa el malnom social a la diversitat de funcions del binomi camp-ciutat. A Gandia, cap d'una important comarca agrícola, predominaven els servicis, i especialment els de comerç, sanitaris i legals, que, com diu, abans estaven tots a càrrec d'homes curosos en el vestir i en el parlar, amb el monyo sempre fet, una mica si cal dolor, si vostès volen, d'aigua de colònia, i d'agradable conversa per embolicar, comercialment s'entén, a la clientela femenina. Aquesta denominació continuà usant-se correntment fins a la dècada de 60 del segle passat per tot arreu de la Safor, tant en els municipis propers a Gandia com en els més allunyats. Per exemple, Joan Coromines la registra Barx en una de les seues enquestes lexicològiques. En els pobles limítrofs, la rivalitat s'acreixia. A Benialpo els xiquets feien arca a una banda i l'altra del barranc i, segons conta Josep Piera, s'anomenaven respectivament pixavins i sarracenos. Pot ser per la reminiscència històrica de la vila senyorial i l'aldea morisca. Però tret d'aquests casos particulars, els gandians titllaven els d'aspecte o comportament pobletà com a llauros o blavets. Segons explicava Roc Xabàs, aquesta darrera denominació tindria l'origen en l'arrac, el blau, cabdill musulmà que s'oposà corajosament a Jaume I. Els habitants dels llogarets de la muntanya de la Marina, on es va fer fort, acabaren sent coneguts per blavets. El canonge Denier, l'any 1887, explicava que a la ribera del Xúquer es denominava així els que hi anaven des de la Marina a segar arròs, i afegia que els qui més els pertocava el mal nom era els d'Alcalà, on tenia la residència a l'Arrac, encara que havia acabat atribuint-se també a la gent dels partits judicials de Dénia, Pego, Callosa i la Vila Joiosa. Però l'apel·latiu anà generalitzant-se i adreçant-se als llauradors senzills de poca habilitat per a comportar-se adequadament en ambients urbans, amb la qual cosa es podia aplicar fins i tot a les persones del mateix veïnat. En la revista teatral València La Xica, l'any 28, un personatge que ha estat fora se sorprèn dels canvis que ha experimentat Gandia. Diu, si hi ha d'aquells llauraurets de la bluseta nugà no se'n veu ni un. I l'altre li contesta, blavets són la major part, sols que al córrer de la moda la jaqueta se fan xàs. En canvi, sí que refereix clarament al dels altres pobles de la comarca, Ignasi Martínez, director del setmanari carlí Mondúver, que l'any 1932, en la seva secció política Massaes, on reprova la falsa austeritat de l'Ajuntament republicà per a la despesa desmesurada en el convit de la passada fira, critica, conforme hem dit, la gran despesa que van tindre en aquesta fira determinada, que era l'any 32. I cada un li donava la culpa a una cosa diferent. Uns insistien en la desídia del regidor encarregat, però no tots hi coincidien. Altres dient si acudiren molts blavets de totes parts que sense un xavo tragueren tots la tripa de mal any. Josep Camarena afirma que aquesta denominació a Gandia es reservava per a allò que tenia caràcter pobletà. Estava per baix del seu to i podia resultar ridícul. I conclou l'article esmentat. Jo he oït a Gandia emprar l'expressió «quina blavor». L'estil artificiosament afectat que els forasters podien percebre en la ciutat i la seva imitació conscient de València fou la causa dels gandians com a pixavins. Però per al cas concret de les dones s'hi afegí una dita tòpica, antiga i cèlebre, que ironitzava sobre el seu amanerament, ser o parèixer la delicada de Gandia. L'expressió, paradoxalment, ha capgirat actualment el seu sentit originari, com tractarem d'aclarir. La delicada de Gandia ha esdevingut un símbol indiscutit a la ciutat que representa. La creixent predilecció culminà amb la dedicació d'un carrer al cor d'un nucli urbà. Però alhora és una figura enigmàtica que suscita les més diverses especulacions. Els dietaristes de segles pretèrits no en compten la peripècia i els historiadors actuals no n'han trobat cap document acreditatiu. Però la seva fama s'engrandeix. Els folcloristes la recullen, els literats la recreen, la seva figura travessa segles i ha esdevingut llegendària. La dita degué nàixer durant el barroc, perquè a mitjan segle XVIII ja era tan coneguda que comença a aparèixer en lletra d'impremta. Lluís Galiana, un frare dominic d'Ontinyent, la inclogué en la seva recopilació de refranys, publicada pòstumament, on inclou l'apel·latiu sense cap més aditament, la delicada de Gandia.
N'endevinem el significat de jove hipersensible i impressionable en la seva novel·leta Rondalla de rondalles, editada a València l'any 1768. L'obra té una certa importància dins la literatura valenciana de la il·lustració per l'escassesa de textos narratius en la llengua pròpia durant aquest període i també perquè, amb el seu propòsit d'assenyalar els modismes populars, per tal d'evitar-los en altres escrits quan el tema més elevat ho requerira, i enllaça tot un seguit de dites i refranys que constitueixen un repertori riquíssim del valencià col·loquial de l'època. En el passatge que ens interessa, la protagonista femenina Eufrasieta es desmaia quan coneix la notícia de la mort del seu enamorat Ximo del Portal. El narrador passa a altres personatges i quan hi torna ho fa amb una metàfora pura on substitueix el terme real pel figurat amb intenció burlesca. Girem ara la fulla i tornem a la delicada de Gandia, a veure com li van son Batistot. Vostès ja se'n recordaran com se quedà en lo cuarto, està mordida i sense polsos. Josep Bernat i Baldoví emprà el mateix to satíric en el darrer número de la revista La Donsaina el febrer de 1845, on inclou uns últims epitafios del cementeri de Cantacucos, entre els quals hi ha el del nostre personatge, feble i desvalgut, que per fi ha trobat un lloc on estalviar-se sobresalts. Bajo d'esta tumba fria està ben resguardaeta la delicada Gandia. I encara insistí el poeta i periodista Josep Sant Martín i Aguirre en el llibre Gegants i nanos, falòries en prosa i vers, l'any 1895, on incideix el poema La delicada Gandia en què concatena una tirallonga de personatges populars i títols de sainets. El fet que la composició duguera el nom de la nostra protagonista dona fe de la seva celebritat. Ara bé, encara no hi apareix cap rastre de la llegenda dissortada. Ans al contrari, és un text esbojarrat que s'obre amb la indicació del seu parentiu humorístic i el seu part imminent d'una bessonada i es clou amb el seu traspàs provocat per les riallades que li provoca el rebombori que mouen els convidats al bateig. Un final ben prosaic, allunyat de qualsevol primor i elegància, però que n'evidenciava un tret repetit, la vulnerabilitat que la podia dur a la sepultura, bé per la hilaritat compulsiva o bé per llangor melancòlica. La configuració de la llegenda començà amb Constantí Llombart, l'apòstol de la Renaixença, que posà els fonaments per a la seva difusió escrita en la tercera edició corregida i augmentada del Diccionario Valenciano-Castellano, l'any 1887, conegut per l'Escrits Llombart. La seva principal aportació fou la incorporació de frases, modismes i refranys, entre els quals hi havia la locució «Pareixer la delicada Gandia», que s'aplica als que es queixen amb poc de mal o als afligits per nimietats. L'explicació que en dona és que, segons es conta, una ventolera va tombar una de les grans flors de lis de ferro que coronaven l'antic palau gandià dels Borja en el mateix moment que passava una dona pel carrer. Li pegà al cap i la matà a l'acte. El caràcter sorneguer dels valencians suposà que era tan gràcil que l'oxí una flor. Ara bé, tot seguit rebaixava la credibilitat dels fets en la vulgaritat corresponent al masculí, que també hi devia circular, lo delicat de Gandia, que cagant se descostellà. Però el que acabà de redonir la llegenda fou el capellà Joaquim Martí Gadea, destacat folclorista. En una obra primerenca, en Sisam de totes herbes, l'any 1891, incloïa el capitolet Mots o dictats, axiomes i desficacis, on apareixia el nostre personatge en una anècdota encara indefinida. La delicada Gandia, que va travessar en una fulla de rosa i va caure. Però en el llibre Trossos i Mossos o Retalls de Nostra Terra de l'any 1906 concreta la invenció en una composició poètica escrita amb l'estructura dels romans. Per a donar-li un aire d'oralitat, convida a prendre cadira i escoltar una història de la veracitat de la qual ell també dubtava fins que, regirant en un armari heretat dels pares, descobrí amb gran sorpresa i alegria uns papers de sego titulats La delicada Gandia, col·loqui nou i flamant dedicat a les fadrines que estan per acomodar. No el transcriu, sinó que més avant afirma que en realitat ho conten les cròniques referents a la ciutat, que en qüestió de coses velles té els pergamins a costals. Situa els fets en l'edat mitjana. Una jove va a la seu a oir missa
en una festa assenyalada, un dia de molt d'aire. Complit lo diví precepte, eixia del lloc sagrat a temps que un tros de relleu va caure de la fatxà, pegant-li tot damunt d'ella justetament en lo cap. Era una fulla de pedra d'un rosetó despenjar i com caigué tan a plom, la va deixar aplomar. A continuació repassa les virtuts físiques i morals de la innocent víctima del destí, l'angoixosa espera, el funest desenllaç, la consternació del veïnat i el dolorós soterrament. Segons conclou, el poble prengué la història i, com per atraure ocurrències són tan llests els valencians, van suposar que era una xica tan sumament delicada que un pètal de rosa la va estabornir, raó per la qual quedà com a exemple de gent fluixa i apocà. Si algú posa en dubte la veritat del relat, s'excusa. Com m'ho han venut ho venc, i qui vulgui saber més, l'envia a Salamanca, amb fingida determinació. Per això, en una altra obra seva, tipus modismes i coses rares i curioses de la terra del Ge, reconeix la vaguetat del personatge femení, de qui només confirma la fràgil constitució. La delicada Gandia, siga suposta o real, dona a entendre que era fina sa complexió natural. Però el seu corresponent masculí no hi desentonava. S'hi refereix equiparant les denominacions el fill del pare tendre, que cagant-se descostellava, i el ruïnós i delicat de Gandia, dèbils, queixons, poregosos, hipocondríacs, que una bufada de vent els ofega i sols en una urna de cristall estarien segurs, i encara no del tot. Un altre folclorista, Francesc Martínez Martínez, en el llibre Coses de la meua terra, la Marina, segona tanda, l'any 1920, també recollia invectives populars contra els homes massa teclosos, així mateix susceptibles de ser esclafats per un motiu vegetal ben càndid i subtil. El delicat de Gandia, que en una flor de gesmil li varen rompre el cap. En canvi, Estanislau Alberola, en el refraner valencià de l'any 28, reproduïa la dita d'Escris Llombard relacionada amb les desconjuntadores forçades fisiològiques i per a la delicada insistia a culpar la floreta de gesmil. Així atribuïa a la dona la hipersensibilitat i a l'home el costellam trencadís. De tota manera, com hem pogut comprovar, la parella de delicats gandians navegava en una certa indefinició. I ara buscarem uns possibles antecedents per a la faula. Una llegenda és una narració oral o escrita d'aparença històrica, amb un personatge protagonista i que s'esdevé en un lloc determinat. La de la delicada reuneix tots els ingredients susdits i efectuarem una aproximació identificadora, hipotètica, sense cap intenció de dogmatitzar. En primer lloc, quant al fet històric, no s'ha trobat, almenys de moment, cap rastre fefaent de l'accident fatídic, que d'altra banda segurament hauria acabat amb el lament momentani, el soterrar i l'oblit. Ara bé, hi ha un episodi real que hi guarda una certa relació i que es mantenia viu en el record, un miracle de Sant Vicent. Durant la Quaresma de 1413, Sant Vicent estigué predicant a València a la plaça de la Llenya, també dita de l'Almoina, a prop de la catedral. Solien acudir a sentir-lo la reina viuda Margarida de Prades i la seva germana Joana, que un dia s'hi presentà luxosament vestida i amb perles, diamants i rubrins en el pentinat. A mitjan sermó es desprengué una pedra d'una cornisa que travessà les xarxes i les veles que protegien del sol i anà a caure sobre el cap de Joana, que perdé el coneixement. Sant Vicent hi concorregué ràpidament i va dir amb ironia a la gent que temia una desgràcia irreparable, que no es preocuparen, perquè la pedra no havia caigut per a produir la mort, ja que portava tan armat el cap que podia resistir perfectament qualsevol colp. A continuació la cridà i s'alçà miraculosament sense cap lesió. I havent après que l'ostentació no plaïa a Déu, per la qual cosa l'havia corregida. A l'endemà ja comparegué amb un vestit molt humil. Mesos després, Joana de Prades es casà amb Joan Ramon Folc de Cardona i de Gandia, fill de Joan Ramon Folc I i de Joana de Gandia, germana d'Alfons el Jove, el qual mantenia una gran enemistat amb el seu cunyat, a qui acusava d'haver influït en el duc de Gandia, Alfons el Vell, perquè fera grans donacions territorials al seu net Hug de Cardona en detriment seu, que n'era fill i n'havia de ser l'hereu. Aquesta disputa ocasionà que es bescanviaren lletres de batalla verbalment molt sucoses, però que no passaren del duel dialèctic. Com veiem, Joana de Prades tingué una relació considerable amb el ducat de Gandia. D'altra banda, l'episodi de la pedra al cap que la deixà aparentment morta encara era ben viu al segle XIX.
L'any 1855, en el quart centenari de la canonització de Sant Vicent Ferrer, es representà a la plaça del Mercat de València el miracle La vanitat castigada, que constituïa l'inici de la carrera teatral d'Eduard Escalante. S'hi escenificava l'impacte del roc punitiu, senyal de la caritativa advertència divina i la intervenció providencial del sant. Anys després, Joaquim Badia d'ell reprenia el tema i en refrescava la memòria amb el miracle titulat La mort de la princesa, representat l'abril de 1891 a l'actual plaça de la Mare de Déu. Sembla evident que els esdeveniments guarden una certa analogia amb la nostra llegenda, no sabem si per mera coincidència. Un altre constituent de la faula és la protagonista, una jove extremadament tendra. En trobarem una d'igual en la rondalla popular Tres al·lotes fines, recollida per Antoni Maria Alcover a Manacor, però que devia estar àmpliament estesa per tot el domini lingüístic. Conta que un rei tenia 3 filles, garrides del tot, però encara molt més fines i delicades que no garrides. Un dia passejaven la major per un jardí grandiós, ple de rosers florits, i clic, l'impacta una fulla al cap i cau esmortit a terra amb un gran trau a la fràgil testa. I per últim incidirem en el fet que la delicada va lligada a un topònim, Gandia. És, per tant, una dita geogràfica que no la deien els habitants de la ciutat de si mateixos, sinó els forasters per tal de marcar un cert antagonisme entre la comunitat rural i els costums i els tipus urbans que es feien més evidents a la ciutat ducal envoltada de pobles camperols. El menyspreu altiu amb què les famílies acomodades de la capital comarcal podien mirar els llauradors de l'horta per la seva rusticitat era respost per la seva part amb la ironia en què es pretenia caricaturitzar alguns trets considerats negatius com la conducta afectada, cursi o delicada. Qualsevol tipus o anècdota podia despertar la burla recíproca d'uns grups humans diferenciats entre els quals s'establia una mena de rivalitat basada en els prejudicis que es manifesta en determinats apel·latius o dites tòpiques que, a força de repetides, fan fortuna i queden fixades com manifestacions de la cultura popular que afermen el grup propi, tot contraposant-lo al veí. En aquest sentit, no caldria buscar una delicada, perquè la nostra figura seria en realitat una destil·lació global d'un cert amanerament ciutadà enfront de la simplicitat natural del camp. Per tant, la dita expressaria una mofa de determinades conductes que es voldrien corregir amb humor. Com hem vist, partint d'una frase proverbial, afegint i combinant elements, arribem a la creació d'una llegenda. Parèixer o ser la delicada de Gandia establia un paral·lelisme entre la situació en què es deia i una altra de primitiva que l'havia generada, però quina podia ser? Per tal d'omplir el significat que l'expressió demanava, anaren agregant-se detalls que acabaren afaisonant una història bonica i ben pensada que manté una certa ambigüitat sobre la seva veracitat, la qual cosa encara la fa més suggestiva. Ara bé, en el procés ha perdut el seu caràcter mordaç i ha esdevingut un relat sobre la fatalitat a propòsit d'un personatge jove i gràcil esclafat brutalment per un roc. Al cap i a la fi, la cultura popular pertany a la col·lectivitat i permet la recomposició de les històries que circulen i una certa variabilitat en la transmissió. D'altra banda, la llegenda es formà durant la Renaixença valenciana, quan les manifestacions del poble desperten un major interès, tot i que amb un excessiu retard i la marginació dels aspectes considerats vulgars, cosa que n'afavoreix la idealització. Així han sorgit nombroses aproximacions literàries, tant de caràcter narratiu com poètic i teatral, escrites per autors destacats, i fins i tot els gandians han passat a contemplar l'estampa tènue i vaporosa de la delicada com una espècie d'emblema ciutadà. Ara bé, convindria no oblidar el caràcter burlesc de la dita originària, que ha evolucionat en una llegenda edulcorada i melangiosa. Riure's de si mateix és un exercici higiènic i transformador, i els valencians sempre han presumit d'una vena satírica que comença al segle XV amb els versos dels burgesos desqueferats i continua amb els col·loquis, sainets, periòdics jocosos, trobos i facècies fins a arribar a la literatura fallera. Almenys que la delicada mostra les dues cares, la d'angelical regina dissortada de jocs florals, que ara és la dominant, i la de la representació de la coentor burgesa. Ara ve l'epíleg.
A partir de la dècada de 60 del segle passat, a la Safor es produeixen acceleradament una sèrie de canvis econòmics, sociològics i territorials que transformen la societat i afecten també l'antiga consideració que uns pobles tenien dels altres. En conjunt, s'afluixa la dicotomia urbà-rural, que afavoria el sociocentrisme dels pobles i l'antagonisme amb els veïns. La tendència es reforça encara més quan l'any 1965 la Gandia Pixavina s'anexa als poblets blavets de Benipescar i Beniopa, amb la qual cosa s'esvaïa el sentit dels anteriors malnoms col·lectius. Aquesta perspectiva històrica serveix per a valorar el canvi radical que ha experimentat la ciutat en les darreres dècades de democràcia que han afavorit l'autoestima dels valencians i un cert redreçament com a poble. La sucursalista València la Xica, que ha acabat de despersonalitzar-se durant el franquisme, avui és coneguda en l'àmbit cultural per la ciutat dels clàssics o la ciutat dels Borja. I en el territorial és la impulsora del projecte de comarques centrals valencianes que ajuda a repensar i a vertebrar el país. Es tracta d'una gojosa consecució col·lectiva que continua demanant compromís i perseverança. Moltes gràcies.